La cultura estalla en Cataluña el día de San Jordi. La gente sale a la calle y las entidades LGTB aprovechan para visibilizar su proyecto y obtener algunos ingresos con la venta de libros y rosas. Las personas voluntarias son, una vez más, protagonistas. Avui he après coses molt importants. Pensava que el moviment en pro dels drets dels homosexuals va començar gairebé fa, no sé, als anys, no sé, 70, 70... I no, fa molts més anys enrere que ja va començar aquest moviment a través d'una persona determinada. Això jo he après avui amb un llibre. María es voluntaria y el día de San Jordi sale a la calle para apoyar la venta de libros como fuente de financiación para la entidad con la que colabora, el Casal Lambda. San Jordi es un día muy importante, no solo para Cataluña, sino para todo el mundo, para difundir la cultura, para difundir conocimientos. Su trayectoria como voluntaria es en el ámbito cultural LGTB, que es lo que ella ha elegido como centro de su interés. Jo vaig començar el voluntariat fa dos anys, més que res perquè tenia temps lliure, perquè em vaig quedar a l'atur i volia fer alguna cosa. I estava estudiant, però vaig pensar en fer un voluntariat i vaig començar a fer al centre de documentació. I el que fem és seleccionar articles, els ordenem per data, per temàtica. Tenim el Toni, que és el que ens guia, i de manera esporàdica, quan hi ha events com per exemple Sant Jordi o al juny al Festival de Cinema i alguna cosa més, pues, faig una mica de suport, el que puc. Toni és voluntari eventual, fruto de su amistat con un librero. Hace de voluntario el dia de Sant Jordi per ajudar a su amigo. Estic col·laborant en la llibreria Antinous, que és una llibreria especialitzada en literatura gay i lèsbica, o sigui, literatura de gènere, i és un amic meu. I jo, com que vaig treballar 30 anys en el món del llibre, tinc el mono i l'he dit, sisplau, convida'm a anar a la parada, que t'ajudo. I em passo el dia de Sant Jordi amb ell. La motivació voluntària és diversa. Amistad, visibilidad LGTB y amor por la cultura. Yo con feina ho havia fet, havia estat a parades i a llibreria, vaig treballar en una llibreria 14 anys, en una que ja no hi és, perquè per desgràcia les llibreries pleguen, obre alguna, però jo treballava en una llibreria de la Diagonal que es deia Ancora i Delfín. S'ajudava l'amic i fossin llibres gais, lèsbics o llibres en general. Ho faig perquè m'agrada el món del llibre.